No troba que la necessitat de sol·licitar autorització per l'ús de símbols en els edificis públics és una forma d'imposar la censura prèvia prohibida per la Constitució? No vulnera aquesta exigència el dret fonamental a la llibertat d'expressió? Sap vostè, senyora consellera, que els llaços quatribarrats simbolitzen la defensa del català com a llengua pròpia de les Illes Balears? No seria d'esperar per part d'aquesta conselleria una actitud decidida en defensa de la nostra llengua? Sabia que les quatre barres tenen una llarga tradició iconogràfica a les Balears que remunta a l'època del rei Jaume I. És conscient que aquest símbol figura en els escuts de nombrosos municipis illencs?